Ei, hola, ja tornem a ser aquí. Vinga, explicarem un acudit. Tampoc. Que no sé com començar. Va, començo sense res. Hola, avui començo sense res. Us explicaré una història que va passar al centre comercial de Vidrà. Centre comercial de Vidrà un dia de Nadal, a més. Estava així de gent. Botigues, passadissos, estanteries, comerços, una gentada de por. I amb una cruïlla d'unes estanteries passava un home atabalat, carregat de bosses, i pum, i va topar amb un altre home. Ostres, perdoni. No, perdoni vostè. És que vaig atabalat. Jo també vaig atabalat. Diu, tu, fa més de mitja hora que he perdut la meva dona i no la trobo. Jo també he perdut la meva dona i no la trobo. Fa més de mitja hora que busco la meva dona i no la trobo. Jo també. Noi, he anat amunt, avall, només trobo que gent i no trobo la meva dona. Estic ben espantat. Jo també estic espantat, que no trobo la meva dona, hem de marxar, no la trobo. Tu saps què podríem fer? I si ens unim i busquem les dones? Això està bé, això ho trobo correcte. Oiti, quedem d'aquí mitja hora aquí mateix i si jo trobo la meva la porto i si també trobo la seva la portaré també. I vostè el mateix. Correcte, ho trobo correcte això. Com és la seva dona? Com és? Així la podré buscar. I home, diu, la meva dona és alta, morena, uns ulls grossos, molt macos, uns llavis carnosos, fa un bon pit, el decolet està molt bé, unes cames llargues, és molt guapa, és molt maca, molt trempada. Avui precisament anava amb una minifalda molt curteta i unes botes altes. Molt bé, diu, i la seva com és? Bueno, la meva, diu, sap què? Deixem estar la meva i anem a buscar la seva. I això va passar a Vidrà, Sí. Vinga, fins a la setmana vinent. Bueno, encara. No, Bueno, encara. aquest d'aquí darrere no hi entén. És molt bo.